Últimamente mi casa actúa como un auténtico imán para seres con alas. Acuden directamente a mi vivienda. No tengo noticias de que le esté pasando a nadie más en el vecindario. Ignoro si el hecho de que yo sea ornitóloga es relevante o una mera coincidencia, pero en 2 semanas hemos recogido 3 seres alados. Lo único que nos falta es que descienda un ángel de la chimenea. El caso es que los acontecimientos recientes han provocado que tenga que revisar con frecuencia las fronteras exteriores de mi vivienda para comprobar si algún pájaro ha quedado enredado en una planta trepadora o ha tomado el suelo del patio interior por una pista de aterrizaje. Esto último es lo que sucedió por primera vez con el vencejo. Lo encontré por casualidad cuando fui a cambiar la bombona de botano vacía por una que tengo de reserva cubierta con una funda con cremallera que parece el vestido de una señora sin cintura. Estaba tendido en el suelo, con las alas totalmente desplegadas, como si fuera una mariposa clavada en el corcho de un entomólogo. Se diría que había tropezado con sus propias alas, desproporcionadas y excesivas para un cuerpo y un cerebro con tan poca autoridad. Era un viernes por la tarde. Las niñas acababan de llegar del colegio. Miraron al vencejo desde todos los ángulos, lo cogieron, sintieron su corazón desbocado y vieron el pánico en sus ojos. Lo intentaron echar a volar y lo recogieron cuando volvió a caer torpemente en el patio. Bé, benvinguts i benvingudes a Tens un racó del món, aquest espai que Canal 21 dedica a la literatura. Abans de presentar la convidada d'avui, com sempre, les definicions. Aquestes paraules una mica divertides i gamberres que m'invento. Endavant. Didàctil, relatiu a l'ensenyament a través del tacte. Ensenyament, acabant una pregària per l'educació pública. Esoterisme, conjunt de pràctiques misterioses i ocultes per fer funcionar l'ensenyament secundari obligatori. Bé, com sempre, unes quantes recomanacions, unes quantes notícies de novetats literàries. En primer lloc, un nou llibre de Vicent Pellicer, el nostre autor ebrenc, que sempre ambienta els seus llibres al port. En aquest cas es tracta d'un recull de narracions que es diu Diari de Natura. En el pròleg, Andreu Carranza explica el llibre d'aquestes maneres. Dietari on ressonen les 4 estacions, amb la sinfonia del massís del port, i aquest gairebé infinit retaule de sons i veus de moixons, el cant del gamarús, el silenci protector dels aurons, el so d'un pirrojal, ramut i elegant, la fressa de les rates cellardes, el morret pelut de la rabosa, les feristeles i un llarg etcètera. Assossegadament, sense estridències, gaudeix i ens fa gaudir d'aquest immens espectacle que li mostra la natura. En segon lloc, també un recull de narracions que es diu Dones, d'Andrea Camilleri. 39 dones descrites a través de la mirada d'un home apassionat i seguidor de la bellesa, protagonitzen aquest llibre únic. Es tracta de les figures femenines més influents en la vida de l'autor, que barreja el retrat de personatges com Carmen de Bizet o Antígona i les gestes èpiques d'heroïnes com Helena de Troia i Joana d'Arc. I per acabar, en tercer lloc, un autor dels més prolífics de la literatura catalana, Joaquim Carbó, i el llibre Va com va. En aquest cas, el protagonista és un supervivent d'aquesta i de totes les crisis. Un heroi corrent, però carismàtic. Després que el facin fora de la feina, posarà tot el seu talent al servei dels veïns del barri, protagonitzant les investigacions més absurdes i vivint situacions que el duran a reflexionar sobre la misèria humana i les desigualtats socials. Va com va és una tragicomèdia indignada i a la vegada entranyable, amb un pols narratiu frenètic, i la destresa per explicar històries d'un dels autors catalans més llegits dels últims 50 anys. I bé, i després d'aquestes recomanacions ja donem la benvinguda a la nostra convidada, Paz Montserrat, benvinguda aquí a casa teua, a les Terres de l'Ebre, a Tortosa. Doncs ja fa dies ja que volíem... Que buscava entrar en contacte perquè ets d'aquí Tortosa, ara vius a Molins de Rei, ets biòloga de formació, treballes a l'ensenyament, per això he triat també 3 definicions dedicades al món de l'ensenyament.
Has picotejat en el món de la literatura, has participat en diversos reculls col·lectius, participat en premis. Fa un any o dos, ja he perdut la noció del temps. Un any amb Jordi de Manuel. Vas escriure un llibre també molt deliciós, que a mi m'agrada molt, que és 100 situacions extraordinàries a l'aula, que jo també et voldria fer una mica de referència. I ara ens regales aquest llibre que es diu Hormonautes, que és una desdefinició, és una desdefinició teva també, que en fi, en parlarem abastament. En fi, en primer lloc, voldria repassar aquest llibre que és de 100 situacions extraordinàries a l'aula, que va escriure a quatre mans, en Jordi de Manuel, que va publicar Cossetànime, en aquesta col·lecció que és 100 coses de tot. I, clar, jo tinc debilitat pels mestres i per l'escola i per l'ensenyament. Jo penso que és l'ofici més important que hi ha al món. Evidentment, els metges salven vides, però jo penso que l'ensenyament és bàsic. I aquí expliqueu 100 situacions extraordinàries a l'aula, però que en podrien haver sigut 1.000, segur, no? Sí, vam estar 2 anys recopilant vivències nostres, de 125 o així eren entre Jordi i jo, que ja portem també quasi 30 anys treballant a l'ensenyament públic. I vam avisar a gent, a alumnes, a professors, que ens passessin històries seves, vivències seves, anècdotes, però no per tractar-les com una anècdota, sinó per donar-les una volta més com a relat, com a literatura. I va ser molt interessant, perquè, clar, una cosa és el que vius tu, que pots viure una sèrie de situacions, però cada professor t'explicava el milloret del que li havia passat a la seva biografia, no? Hi ha coses molt frapants, molt divertides, molt dures també, i va ser molt interessant el projecte. I a més fer-ho amb una altra persona, decidíem sobre la marxa qui agafava cada història, després la revisàvem 1000 vegades un i altre i la donàvem per finiquitada quan ja la cosa estava més o menys clara. A més, un llibre que més o menys tothom se pot sentir una mica reflectit, no? Sí, clar, perquè tothom ha sigut alumne, almenys. Exacte, alumne ho ha sigut tothom, docent no tothom ha tingut la sort de ser-ho, però tothom ha passat per aquestes aules i segur que tothom podria fer les seves situacions extraordinàries a l'aula. Des de tot tipus de perspectiva, vull dir que era des del punt de vista de l'alumne, des del punt de vista del pare que va parlar amb el professor, del tutor, del professor, del director, del monitor, vull dir que és com una visió polièdrica d'una mateixa situació. De les 100 situacions que hi ha, n'hi ha una que me'n recordaré sempre, perquè... Les muntanyes blaves. Sí, que no sé si és una experiència teua ja directa en primera persona. És una experiència d'una de les meves filles, que nosaltres vivim, o sigui, els meus fills han nascut a Barcelona, però venim aquí als estius i tal. I la meva filla, quan era petita, quan va arribar, no sé si a primer de primària o a segon o a pàrvuls, no me'n recordo, els van fer el que fan fer normalment, que és dibuixeu una cosa que ha passat aquest estiu. I ella, tota ufana, va dibuixar les muntanyes del port i la piscina de la muntanya dels avis, on ella se va passar l'estiu allà supercontenta. I quan estava pintant les muntanyes, les va pintar de color blau, i la professora li va dir no, les muntanyes no són blaves, són verdes o marrons. I se va posar a plorar la nena, no, totes són blaves. I clar, va ser com una espècie de fita important a la seva educació, perquè va ser un trauma, dir, no, però com me pot dir que no són blaves si són blaves? I cada vegada que tornava a Tortosa, mirava les muntanyes i deia, però aquesta professora és tonta, també. Sí, no, és com a crítica de lo que podem influir i fer-ho malament, també, nosaltres, com a profes. És un exemple que és molt bo per explicar com és l'ensenyament i com els xiquets i xiquetes veuen el món tal com és i com nosaltres ens pensem que sabem com és el món. Sí. I sabem com ha de ser o com tindria que ser, no? L'oceà és blau i les muntanyes són verdes i marrons, no? I resulta que la varietat de colors és molt més gran i els xiquets i xiquetes això ho saben. Clar, i els tallem les ales de la creativitat totalment. Exactament. I exemples així n'hi ha molts i per això trobo que és un llibre molt enriquidor per a retrobar-nos també amb els xiquets que hem sigut. Una mica, sí, també. Molt bé, i ara, doncs, enguany, presentes aquest llibre, Hormonautes, que una mica, doncs, suposo que utilitzant la teva experiència i els teus coneixements de biologia, doncs utilitzes
com a fil conductor les hormones. Sí, i juga una mica també... El títol aquest agrada molt a la gent de lletres, perquè ho relaciona una mica amb els argonautes de Jason i los argonautes i el vellocino d'oro i tal, no? Però sí, la meva formació científica suposo que el que fa és facilitar-me poder fer una espècie com de fusió entre la part científica i la part literària. I en aquest entremig, equidistant entre dos coses aparentment oposades i incompatibles, que no ho són, jo em trobo molt a gust, és molt natural per mi, perquè, per exemple, m'agrada molt la divulgació científica, que és allò que parlàvem abans, que és una mica una barreja de les dues coses, i és el fil conductor, però no és un llibre en absolut de científic ni de divulgació científica. Pots oblidar que cada capítol està dedicat a una hormona i ja està. De fet, és un conte, una hormona. Al final de la primera pàgina del conte hi ha 3 línies explicant el que és l'hormona, per si algú vol després comparar si té alguna cosa a veure amb el relat o no. Però és ficció pura i dura, només que hi ha aquest eix vertebrador que són les hormones, perquè hi ha molta relació entre les hormones i els comportaments, les conductes. El títol està molt encertat, perquè són hormonautes, que és una cosa que a mi també m'agrada molt la ciència, i penses molt, les reaccions humanes, que pensem que ens coneixem, i realment no sabem com funcionem nosaltres. Ens pensem moltes vegades que nosaltres som amos del nostre destí, que prenem decisions de forma raonada, que decidim que una persona ens agrada o no ens agrada, ens cau bé o no ens cau bé, o que tenim un instint en sec de ser mares o de ser una altra cosa, perquè ho pensem, i resulta que som uns esclaus, som uns navegants que anem pel món, però qui condueix la nau són unes substàncies. És química, però química en el sentit estricte de ser química, no? Sí, això que dius és una de les reflexions que vaig fer jo, suposo que inconscientment, al decidir triar les hormones, perquè tant el sistema nerviós com les hormones s'encarreguen de lo mateix, al fi i al cap. És com una mena d'intentar mantenir l'equilibri del medi intern. El que passa que el sistema nerviós ho fa com un bòlit, o sigui, va superràpid a fer qüestions mil·limètriques de separar quan t'estàs cremant separes la mà immediatament perquè ha anat a una velocitat brutal, com per un cable, i les hormones és una altra cosa, és com anar en un carretó des de la glàndula endocrina fins al teixit diana, vull dir que són mecanismes molt més a llarg termini. Aleshores, a llarg termini tenen més a veure amb qüestions de comportament, tot i que jo sempre he tingut com predilecció a les hormones, perquè trobava que inclús a nivell fisiològic estan com marginades. Tothom sap més o menys el que és el sistema nerviós, però inclús entre els alumnes, sistema nerviós, sistema digestiu, sistema respiratori, ho porten des que són petits. Però preguntes les hormones i no saben on es formen, per on van, què fan exactament, i és el kit de supervivència bàsic, a part de que a nivell evolutiu són molt més antigues, vull dir, tots els éssers vius tenen hormones, plantes incloses, i sistema nerviós nosaltres tenim un grupet d'animals que, com qui diu, acabem d'arribar a la Terra, no? I en canvi, això que dius tu, donem molta més importància a la part racional i neurològica, quan l'altre, que és lo instintiu i el que acaba fent que visquem bé, no se li dona importància o no. La gent no ho sap, no sé. No sé si és que no ho sap o no ho vol saber. Suposo que és això, que de petit tothom sap on està i l'esternocleidomastoideo, o sap el fèmur. El sistema nerviós és com cervell i la mèdula i els nervis, i l'altre és molt més difús. Però el que dius tu no es vol saber. A la presentació d'aquí a Tortosa me la van fer dos amigues meves, que una d'elles és psicòloga, Esther Villalbos, i va formular una espècie d'hipòtesi o de teoria conspiratòria, segons ella, molt curiosa, que ella va dir: com és que la gent no sap lo de les hormones? A qui interessa que no se sàpiga? I ella va dir, clar, en una societat tan antropocèntrica com la nostra, es dona molta més importància a lo racional, que és lo nostre exclusiu i tal, no? Però amb aquesta excusa, d'alguna manera, estàs com marginant una mica lo instintiu, que són les hormones. I amb aquesta excusa estàs com creient que l'home és superior als altres animals. Saps? No sé, me va semblar molt curiós. Sí, és la idea que nosaltres controlem el nostre destí, som quasi, diguem, entre cometes, uns déus, que dominem el món i que controlem, i resulta que som uns animalets que ens movem per instint.
sí, sí. I això pot ser una mica dur, no?, d'acceptar. Bueno, o potser acabaríem tenint menys problemes amb el medi ambient si acceptéssim que som tan de la mateixa categoria que qualsevol altre animal, no? Ens sentiria més integrats, és veritat. Cada capítol, cada conte està inspirat en situacions que poden provocar o no aquestes moltes hormones que ens parlen, necessitarem algun, però jo penso que l'autèntic fil conductor és el to, és l'autor, és la mirada, la tendresa amb què tractes coses grans i petites, però a veure, mira, per explicar una mica, jo penso que el millor és que llegeixi el primer fragment del pròleg de Beatriz Alonso, que m'agrada molt perquè jo penso que defineix una mica aquesta atmósfera, ¿no? Diu, como el polvo doméstico que se deja ver cuando un rayo de sol lo atraviesa, pero no se deja atrapar, la escritura de Paz Montserrat muestra el trasluz de las reacciones humanas en un movimiento rápido y preciso, para luego desvanecerse dejándonos con una agradable sensación de apego a lo cotidiano. Su lenguaje diáfano nos conduce al lugar donde quiere que nos detengamos, siempre muy cerca de la piel, de lo carnal, de lo real y de lo cercano. Sí. El pròleg és una de les millors parts del llibre, de fet. És com rodó totalment, la descripció de... Sí, perquè parles de coses que són molt properes a la pell, als sentiments, a les emocions, que són una mica el que sacsegen les hormones. Sí, és una mica el que deies abans, no? Si qualsevol desequilibri a nivell hormonal és un conflicte fisiològic, si parlem de literatura, qualsevol relat ha de tenir un conflicte. O sigui que dona molt de joc jugar amb les hormones perquè pots construir un relat molt fàcilment. Per exemple, hi ha diversos relats que es veu molt bé que o un excés o un defecte d'una hormona provoca un trastorn de conducta bastant important. Hi ha, per exemple, un gegant que no pot deixar de créixer, o hi ha uns indígenes de Sud-amèrica que resulta que tenen un problema endèmic de tiroides i que això no els deixa entendre les ordres dels governants, i només en aquell moment, quan els governants veuen que no els obeeixen, es posen per la labor, no? O les mateixes atletes de la República Democràtica Alemana, que van ser dopades sistemàticament durant un munt de temps sense el seu consentiment, i a la llarga van tenir una sèrie de seqüeles brutals, no només a nivell de masculinització, sinó a nivell d'articulacions, de fetge, de comportaments, de problemes mentals, etc. Jugar amb les hormones és molt perillós, perquè és un mecanisme que moltes vegades no podem controlar. I que quan funcionen bé, la sincronització és al mil·límetre. Ara tothom que ha patit alguna malaltia com una diabetes o com una tiroiditis o tal, sap que és molt incòmode i és molt molest quan una hormona no et funciona. Primer perquè estan totes correlacionades i aleshores moltes vegades hi ha problemes associats a les altres, però per reajustar la dosi i fer-la més o menys semblant a la fisiològica és molt complicat. O sigui que millor deixar-les com estan i que funcionin soletes. Jo t'ho he dit abans, l'estil m'agrada moltíssim. És un llibre que m'encantaria llegir-lo en veu alta, perquè es llegeix molt fàcilment en veu alta i m'agrada molt el to i l'estil. I els contes tenen un to molt similar, però n'hi ha algun que no sé, sempre n'hi ha algun que et frapa més. I en algun comentari que he vist jo penso que també coincidim una mica. A mi el que ja has insinuat, aquest del gigante que le fue arrebatado al mar, l'he trobat deliciós. Aquest gegant només en aparença. És real, hi ha diverses històries d'aquestes que són casos reals històrics que els hi ha donat una mica de volta, però sí. És l'hormona del creixement, que li va afectar i es va convertir en un gegant, doncs, no sé quant d'estatura feia, no sé si 2 metres... Sí, 2 metres quasi mig, però clar, arriba un moment que ja no poden créixer més perquè moren abans. Però clar, tractes amb aquesta delicadesa i aquesta tendresa d'aquest personatge tan gran i fort, que evidentment era fort només en aparença. Era molt tímid, no? Era molt tímid i jo suposo que va junt, això, no? No volia ser exposat, pobre. Clar, i ell el que no volia era ser un monstre de fira, i ell el que volia és, al ser mort,
desaparèixer i que enterressin al mar, no? Sí. I ni això se li va permetre, no? L'ambició dels metges per tenir l'esquelet i tal, sí, és una mica... Hi ha contes, molts contes que tenen aquest to de tristor, però no sé, que també te fan pensar i te fan reaccionar, que és una mica el que necessita. I després també hi ha un conte que suposo que també està basat en fets reals, que és el de la hipòtesi, no? Que el trobo deliciós i te confesso que aquest conte ja l'he explicat en una setmana a 4 o 5 persones perquè ho trobo... No sé com se'm va acabar corrint al final. No sé si està basat en un fet real o no. Sí, també. Explica'l, està basat en l'hormona de la testosterona, molt coneguda i... I aquí li dono una volta de torca a la testosterona. Explica'ns la situació, que és deliciós. L'origen d'aquesta història és un viatge que jo vaig fer a Irlanda amb ma filla i a Cork vaig anar a un museu i una de les històries que vaig veure és això. Van treure 4.000 dones, nenes, pràcticament, dels orfenats d'Irlanda per enviar-les en un barco, en un vaixell a Austràlia, a repoblar l'època colonial, que només hi havia homes, que la majoria d'ells eren o convictes o assassins o, bueno, de tot, per anar a colonitzar d'alguna manera, de manera forçada a Austràlia. I, clar, tampoc vull fer spoiler, no? Però això em va acabar fent pensar que ho vaig relacionar d'alguna manera en una pregunta que em feia jo, que com és que jo no coneixia cap escriptor australià, que potser era ignorància meva, però jo pensava i no em sona cap. I bueno, vaig fer una relació una mica rocambolesca entre una hipòtesi que vaig fer entre el fet de que aquestes noies que havien estat criades per monges als orfenats d'Irlanda, que ningú els havia explicat històries, quan van arribar a Irlanda tampoc podien contar històries als seus fills, als seus nets, i bueno, vaig fer una mica vaig partir de la realitat i vaig fer una mica de realisme màgic, no? Sí, però és una bona reflexió, no?, sobre com funcionen les històries i com les històries... La tradició, la importància de les històries, no?, com poden influir en la societat, que és les històries que ens expliquen els avis, els pares, no sé, és un... I aquests dos exemples que has posat, tant el gegant com les òrfenes aquestes, jo crec que hi ha un altre fil conductor al llibre, que el superficial són les hormones, però a la primera presentació de Barcelona el presentador em va descobrir d'alguna manera, jo ja ho sabia inconscientment, però m'ho va descobrir que d'alguna manera la història subterrània que no acaba de sortir mai però que està sempre en tensió és que molts d'aquests relats tracten d'éssers marginals una mica, de persones que no acaben d'integrar-se al seu entorn, que estan una mica fora de les convencions, com aquestes noies que les posen allà com el gegant que no acaba d'encaixar a la societat. I ell deia que el llibre, per a ell, el titularia L'estirpe de los inadaptados. I vas mirant i sí, hi ha moltes històries que tenen aquest rerefons. Sí, jo suposo que també són els personatges també que ens atrauen, no? I que... Els perdedors sempre són més atractius. Que te sents una mica, no sé si moralment en deute o amb aquestes ganes de dir-los, de posar-los damunt de la taula i dir-los, va, donar-los una mica de protagonisme, no? Sí, sí. I exactament, una oportunitat. En fi, són molts contes, moltes hormones, n'hi ha que tenen un final que no desvetllarem, no? Com per exemple m'ha quedat molt l'atenció de l'instinto maternal, que jo penso que molta gent s'hi haurà trobat, gent que té gossos i gosses, aquest instint que és... La primera vegada que ho vaig sentir me va impressionar molt, no? Els embarassos psicològics d'una gossa, no? Que com... Sí. Clar, són hormones, no? Sí, surt molt la maternitat en aquest llibre també, per qüestions òbvies, no? Perquè jo tinc 4 fills i és un tema que l'he viscut de molt a prop, no? Però he intentat fer una mirada a la maternitat una mica diferent, des d'un altre punt de vista, no? Això de la gossa, per exemple, o una mare que ha de combinar l'alletament dels seus bessons amb un viatge a fer un examen a una altra ciutat i les mares aquestes modernes actuals que estem desesperades i volem abarcar tot i no arribem enlloc. A més, en aquest conte, el primer, que és la Via Làctea, m'agrada molt com es fa l'estructura, no? Perquè si tu veus en els dos escenaris, la mare que va a Madrid a fer l'examen i les dos consogres lluitant amb els dos bessons, i com cada vegada
s'accelera, no? Sí. Vas passant d'una escena a l'altra i es va accelerant I al final, a l'últim fragment, és una frase de cada escenari. Exactament. En fi, jugues, experimentes també amb el, per exemple, de la bomba, que és de la disciplina, que són correus electrònics, en fi, és un recull de contes variat i homogeni, aquesta combinació, i no sé, jo m'ho he passat molt bé i gràcies per escriure'l, gràcies per estar aquí, i en fi, se'ns acaba el temps i seguirem en contacte i us recomanem aquests Hormonautes i res més, fins la propera setmana, com sempre us deixem amb aquest espai de microliteratura i art. Fins la setmana vinent. Esquitxos de flors sobre el blau del riu o de la vida, pedaços de papers i records.